cultural i artístic, els propietaris i les institucions entenen, cada cop més, que tenen un bé que s'ha de cuidar, protegir i preservar. Al cor del barri gòtic de Barcelona es troba el Museu Europeu d'Art Modern, un espai on es promou i difon l'art figuratiu del segle XX i XXI. Al MEAM trobem sobretot bàsicament obres contemporànies, entenem per contemporanis, obres fetes per artistes en el segle XXI. Normalment totes les obres estan assegurades en els museus, així com quan es fan exposicions als transports, s'asseguren els transports i el que se'n diu clau a clau, o sigui, des que surt per la porta fins que torna per la mateixa porta. En principi, és a dir, que tots els béns culturals, tots els béns artístics, acostumen a estar assegurats, han d'estar assegurats, però que llavors el que és importantíssim, és pactar prèviament el preu amb l'entitat asseguradora, perquè si t'has de discutir què val un Picasso després un Siniestra, tenim un problema. Més val discutir-ho abans. Sobretot a l'art contemporani és difícil avaluar quin artista arribarà o quin artista es quedarà en el camí. Amb obres clàssiques és molt més fàcil. Normalment les tasacions les fan els tassadors, que són els professionals de la tasació. Els directors dels museus el que fan més bé és organitzar les exposicions o decidir quins artistes entren o no entren. A grans trets, calcular el preu d'obra d'art, normalment es miren sempre referències. I aquestes referències són comparatives de mercat, és a dir, peces similars amb la que nosaltres estem tasant, aviam quins preus han fet en públiques subhastes d'art, quines adjudicacions han tingut i en base a tot això nosaltres, amb unes altres mides, doncs mirem quin preu li adjudiquem de tasació. Ens podem trobar amb supostos d'obres d'art que, tal com estan als mercats internacionals, la seva valoració és absolutament descomunal. Què es fa llavors? Es fa el que se'n diu un coasseguro, una paraula tècnica, que és que diverses asseguradores, amb un percentatge determinat prefixat, participen en aquell risc. Per contractar una assegurança tu has de dir el preu que li poses al quadre, el seguro et cobra aquest preu i cobreix tot, des de possibles ratllades o coses que es fan malament al quadre fins al robo o la destrucció del quadre. Hem de tenir en compte que les assegurances són un bé que no es gaudeix, sinó que s'utilitza només en cas de necessitat, és a dir, quan ens trobem en una situació compromesa. És important que la cobertura que tinguem respongui exactament a les necessitats de cada moment. El mite és que a vegades no funcionen del tot bé, el mite és que som un sector una mica fosc, però la realitat jo crec que és completament diferent. Som un sector sense el qual el món no s'hagués desenvolupat perquè la gent ni faria inversions si no hi haguessin les assegurances, ni nosaltres ens atreviríem a fer segons quines coses si no existissin les assegurances.